Estem aquí a Altafulla, Campionat de Catalunya, el circuit molt ben organitzat, molt ben marcat, és bastant dur i exigent, avui complicava més perquè estava mullat, he observat una mica la baixada i he patit una caiguda però sense conseqüències i intentava donar tot el gas que podia a la pujada. Molt content amb la victòria, ha sigut una cursa molt exigent. Sabíem que teníem predicció de pluja i en un circuit amb bastanta llosa de pedra, cosa que dificultaria les condicions, no? Però m'he trobat molt a gust, és un terreny que s'assembla molt al que tinc allà al Penedès, amb molta pedra, i les sensacions han sigut molt bones, no? De principi he pogut marcar un ritme bastant alt, he ficat el meu ritme, he marxat dels perseguidors, el circuit era complicadet, podies punxar o trencar la cadena i s'havia d'assegurar per emportar-nos aquest campionat que fa molta il·lusió. Elit del Campionat de Catalunya.